Arribem al cap de setmana novament amb canvis als termòmetres. La responsable serà una massa d'aire fred que farà baixar un poc les temperatures mínimes i màximes, que arribaran com a molt als 5 graus a l'interior i nord del territori, mentre cap a vora mar i cap al sud es quedaran al voltant dels 20 graus. Els ruixats segurament faran acte de presència a la meitat sud amb possibilitat de tempesta. El vent bufarà fort de mestral a les comarques del nord, mentre que a la resta serà moderat de ponent. Dissabte els núvols no es deixaran veure el sol i, segons les previsions, les precipitacions es desplaçaran cap a la meitat nord ja de manera dispersa. Les temperatures mínimes es mantindran sense canvis i està previst que les màximes pugen lleugerament. El vent continuarà bufant suau de ponent a les comarques del sud i fort de mestral a les del nord.